cua, agafa la cua. Vale. Va. Fobi. Marc, espera't un moment, Jordi. Jom. Sergi. Vale, comencen les escales, Jordi. Sí? Sergi, Marc. Vale, estem a dalt. Bones, bé, Xavier, merci, vine. Vale, ui. Merci. Vale. Una miqueta més amunt. Vale, aquí. Engegarem gairebé al mig de la plaça. Feu una mica d'espai, sisplau, que podem arrencar aquí. Merci. Vale, mira cap aquí, Jordi. Vale. Farem aquí amb un altre, vale? Sí? Sí? Vale, Jordi, quan arrenquem, m'ensenyes... m'ensenyes primer la cua. Sí. T'engegaré primer la cua. Ojo, mira aquí, somriu, ara que se't veu. Aniràs molt bé, Va. Quiet. Quiet, Jordi, quiet. Vale, xupa't! No et moguis! Quiet. Vale, amunt! Agafa't! Vale, volta. Aguanteu aquí, bonics. Volta, Jordi, va, que aquí està molt bé. Va, Xavier, volta. Vale, volta, va, molt bé. Molt bé aquí, va, tu sol, Jordi, què collons, va, volta tu, estàs aquí, va, volta, va, molt bé aquí, va, volta, Jordi, va aquí, arrenquem, volta, Jordi, volta, bé, Xavi, bé, va, volta, molt bé, Jordi, va, que aquí estem de collons, va, tu sol, Jordi, tu sol, va! Va aquí, me cago en Déu, volta aquí, va! Volta! Va, me cago en Déu, que anem de collons, gas aquí! Molt bé, Jordi, molt bé, va, aguanteu, canalla, aquí, molt bé! Va! Tu sol, Jordi, va aquí! Volta! Molt bé, Jordi, molt bé, va! Volta, tot sol, va! Molt bé, Jordi, molt bé! Va, aguanteu aquí, canalla, molt bé! Va, aguanteu, esteu fent molt bé això, va! Vinga, Jordi! Va! Estic aquí, tranquil, va, volta! Mare meva, va, que m'has regalat! M'has regalat, Jordi, va aquí! Molt bé això, va, que estem bé aquí! Aguanteu aquí, canalla! Vale, volta! Vale, anem una miqueta amunt, Jordi! Et fora! Ja! Vale, aguanta aquí! Xavi, estàs aquí? Vale, volta! Volta, Jordi! Va, estem bé aquí, va! Va, molt bé, Jordi! Una miqueta! Va, volta! Molt bé, Jordi, va! Molt bé, va! Va aquí!
Vas bé? Vamos, allà! Volta! Volta! Volta, Jordi, volta, va! Ja! Volta, va! Vas bé? Va! Molt bé, tio! No, en Xavi, molt bé, tio! Molt bé, molt bon salt escrit, eh? Molt bé! Moltes gràcies, No, un salt molt maco, no s'ha de fallar bé. Molt bé, això. No, que Hòstia, hem parit una aquí, hòstia, jo ho he intentat, però no m'ho passa. Aquí, porta't aquí. Ok, sí. Cago en Déu! Ei! I avall. Aviam. Perdó. Aviam. Perdó. Perdó. Deixeu passar. Va, treu-te aquesta... Va.